Generalitat de Catalunya, Departament de Cultura. Venim de lluny, veus a la cultura popular catalana. Reus, 14 de novembre del 2023. Entrevista a Salvador Palomar i Abadia. L'entrevistat rep l'equip del Venim de lluny a la seu de Carrutxa, una associació cultural creada l'any 1980 dedicada a la recerca i la difusió del patrimoni etnològic i de les manifestacions de la cultura popular. Iniciem l'entrevista a la sala principal de Carrutxa. En Salvador, que vesteix un jersei de punt de color carbassa, s'asseu en una taula blanca quadrada a punt per iniciar la conversa. A la dreta, hi veiem una prestatgeria de fusta clara, que fa la funció d'arxivador de documents i llibres. Al fons, s'entreveu el pis superior de Carrutxa, on se situen les oficines de la seu. Dins la sala de reunions de Carrutxa, hi trobem un mostrari de fotografies de diferents èpoques, a les que podem veure escenes de balls populars i cultura tradicional de la ciutat de Reus. Bé, em dic Salvador Palomar Abadia, vaig néixer a Reus l'any 1956. A nivell professional he treballat molts anys a Cultura de l'Ajuntament de Reus, primer com a dinamitzador cultural. De fet, vaig ser la primera persona que va fer de dinamitzador cultural, és a dir, alguna feina que era quelcom més que ser un administratiu, vull dir, sobretot perquè vaig entrar a l'Ajuntament a partir de l'experiència que ja tenia de carrer l'any 1986 i llavors col·laborant tant amb l'arxiu i sobretot també amb el museu en aquesta darrera etapa. Quan estudis, hauria de dir que sóc un investigador sense títol, que no és exactament ser autodidacta, perquè jo vaig començar, vaig anar a l'Autònoma, tenia intenció de fer sociologia, era el moment de que començava la transició, amb la mort de Franco, temps convulsos, vaig venir cap aquí a Reus, total, que no vaig acabar cap carrera. Però després he tornat moltes vegades a la universitat i he tornat, doncs, amb jornades d'estudi, amb seminaris, col·laborant amb projectes de recerca i a vegades fins i tot formant part d'aquests equips. Per tant, és un autodidactisme que no, en absolut implica un rebuig al món acadèmic, però doncs, que ha seguit un canal, diguem-ne, informal. Suposo que si ara fos a temps de triar, doncs hauria fet antropologia, que deu ser el que s'assembla més al que m'he dedicat. Deu ser. Infància. Que, ostres, la teva família que és dedicada? A veure, la meva família, un pare va treballar tota la vida de comptable administratiu en una empresa de franceses aquí a Reus, i ma mare s'estava a casa, no tenia feina a banda. Mon pare era de les Borges del Camp, llavors teníem una petita casa a les Borges, i els estius, doncs, ens els passàvem ma mare i la canalla, amb els germans, a les Borges i mon pare pujava i baixava. De fet, mon pare va començar a pujar i baixar de les Borges, que està a prop, amb bicicleta, quan tenia 15 anys, a les èpoques de les quals parlo, i doncs ja pujava amb els 600, no? I suposo que el meu contacte amb el món dels diables ve de les Borges, perquè, clar, a les Borges la població, junt amb Reus, on es manté la pràctica del ball de diables, amb l'avantatge que les Borges es continua cada any, i per tant des de petit recordo el dia 7 de setembre anar a esperar l'arribada dels diables a la Riera o al Pont d'Oriol, que és el lloc on els diables arriben procedents de l'ermita de la Mare Déu de la Riera, i bé, és un record que el tinc com a molt clar, no? I aquesta visió dels diables segurament em va influir. I també doncs, perquè doncs, ja de petit o de jove vaig començar lectures relacionades amb el que en diríem cultura popular, vull dir, tema llegendes, tema... De fet, hi havia una casa d'un oncle, allà a les Borges, que tenia el costumari català, i em dedicava a llegir molt com qui es llegeix, doncs, una novel·la, no? Recuperació del carrer.
I bé, tot plegat, suposo que això influeix amb un interès per aquest món de la cultura popular, que als anys, a partir de finals dels 70, s'ajunta amb una pràctica, diguéssim, de recuperació del carrer. Als 70, amb altra gent jove aquí a Reus, començàvem a fer coses de teatre a carrer. Al 79 teníem un grup que es deia Taronjada Natural, que anava amb els pobles i per les festes majors i tot això de més vinculat a projectes de vida diferents, allò, intentar muntar comunes i coses més col·lectives. I quan l'any 80 es crea Carrutxa, doncs hi ha com tot un bagatge d'experiències amb les quals s'ajunta això. Les ganes de recuperar el carrer, de fer festa, però també un interès més teòric per tot el que seria, doncs, aquest món cultural. Bueno, ja hem arribat al 80, creació de Carrutxa. Després tornarem enrere, eh? Sí. Però explica'ns com va anar la gent que hi havia allà al voltant. Carrutxa va néixer, del moment del naixement de Carrutxa, se n'en recordem força bé, amb quatre persones que estaven vinculats en aquest món. Què éreu? El Jordi Balcells, el Lluís Pedrell, el Ricard Solana i jo mateix. I a més el Ricard l'havien operat, estava malalt, i sempre diem que Carrutxa va néixer al costat del llit. La capçalera. Del Ricard. El Ricard, perquè us ho situeu, ha treballat tota la vida en presó i en un moment donat és el que se'n va tornar al poble dels seus pares a Calaçait i va muntar Gràfiques del Matarranya. Cosa que explica la relació que sempre hem tingut amb Gràfiques del Matarranya. És una relació que ve des de fa molts anys. I, però és que tots érem d'aquests cercles de gent jove que estàvem fent coses, no? que estàvem compromesos políticament, en aquell moment amb una forta influència del món llibertari, doncs, i que teníem ganes, doncs, de recuperar el carrer. Vull dir, Carrutxa neix com a grup d'acció a l'entorn de les festes i la cultura popular. Per tant, neix per fer coses, neix des d'una vessant molt pràctica. En un primer moment, un dels temes que, o un dels àmbits que va estirar molt el carro va ser tot el tema del foc, i en concret els diables, però també amb un interès pel tema de la música, de muntar trobades amb els músics que hi havia, l'interès de coneixement, i molt aviat en aquesta línia pràctica, que és la que d'alguna manera feia que s'assumés la gent. Penseu que un dels primers, de les primeres grans experiències de Carrutxa va ser crear la cabra. La cabra és un animal de foc pensat per anar a córrer focs. La paraula córrer foc encara no s'havia inventat, però, Vull dir... No sé, el 81. Sí, és aquell moment, però neix en aquell moment, però està pensat per fer participar la gent. Vull dir, és un bastó llarg, amb un cap de cabra, que treu pirotècnia, que té una gran mobilitat i convida la gent a participar, perquè pot llançar-li foc, moure's molt de pressa, canviar la direcció, etc. Per tant, d'alguna manera, tota aquesta experiència al voltant de l'ús de la pirotècnia va arrossegar moltíssim a l'entitat ja des del primer moment. Però l'any 82 començava a fer treball de camp als pobles del Baix Camp i del Priorat. Vull dir, és a dir, la vessant més de recerca neix pràcticament al mateix temps, perquè comencem a fer una revista impresa i grapada que es deia Flux de Treball, que ara existeix en un format, diguéssim, més acurat, més de publicació. Fem una revista que repartíem o que veníem així entre els amics, i així comencem a escriure articles més teòrics, que és pogant a la bibliografia existent, i començarem a fer el nostre treball de camp. I a partir del 80, del 83, aquells anys van ser uns anys de parlar molt amb la gent gran. En aquell moment, un dels grans temes que estira la nostra recerca és tot el tema del cançoner, de la literatura oral, però sobretot del cançoner. Per què? Perquè s'afegeixen al grup persones com el Salvador Revés, que venia d'aquest món, que venia de l'estudi, doncs, dels romansos, de les balades, i començava a treballar molt el tema del cançoner. Clar, per recollir cançoner, doncs, has d'anar a entrevistar gent. I quan entrevistàvem persones grans,
potser doncs, ens quedàvem amb això, vull dir, parlàvem sobre festes, parlàvem sobre vida quotidiana i ja llavors comença a sortir un fet clau en la història del segle XX, que és que hi ha un abans i un després de la guerra. I per tant, després, reescoltant els nostres materials, doncs ens dones compte que hi ha uns elements de memòria històrica que des del començament del treball de l'entitat són presents, tot i que en aquell moment es dedicàvem absolutament a temes de folclore, per dir-ho així, no? A partir d'aquí anem treballant i aquesta vessant, diguem-ne, més de recerca, d'alguna manera es consolida o es formalitza amb la creació l'any 85 del que anomenem el Centre de Documentació. El Centre de Documentació és la idea que l'entitat no només ha de ser un grup de persones que es dedica a fer coses, sinó que hem d'intentar generar una mica d'espai on es puguin fer consultes, on es pugui intercanviar coneixements, on s'organitzin activitats de divulgació. Això, aquesta és una formulació de l'any 85. I realment, ja des dels primers anys, aquesta funció, diguéssim, de consulta va funcionar molt. Va funcionar molt perquè avui una cosa tan simple com que la canalla de primària vulgui conèixer coses de la festa, doncs agafa, vull dir, obre l'ordinador i ho té tot. Al mateix temps que fèiem recerca, ens implicàvem molt amb tota la dinàmica local de Reus, de recuperació del carrer. Llavors vam trobar que la cultura popular tradicional, és a dir, totes aquestes manifestacions de cultura popular eren un espai important per tornar al carrer. Teníem unes festes majors una mica avorrides. De fet, la meva generació deia que Sant Pere era tradicional anar a Cambrils, que també és festa major allà, i que per misericòrdia era el dia que era festa a Reus i no era festa a Barcelona. Per tant, jo de petit amb uns pares anàvem a comprar doncs, a Barcelona el dia de misericòrdia. Llavors, es genera a nivell de Reus tot un procés de reinvenció de la festa que poua dels referents històrics. Havíem conservat, per exemple, en el cas de Sant Pere, una estructura bàsica, que seria el fet de que la festa comença el 28, l'Ajuntament, la Corporació Municipal va a la Prioral, a l'ofici, i torna i es tira la tronada. Llavors, el dia de Sant Pere també hi ha les tronades, la sortida dels gegants, dels nanos, de la Moassa. Aquest era el nucli bàsic. Sobre aquest nucli bàsic es va començar a afegir-hi coses. Es van començar a recuperar, a reinventar danses. Hi havia danses de les quals hi havia molta informació històrica, però en totes hi va haver un treball de creació. En alguns casos partint de treball de folcloristes com el Josep Bargalló Badia, en altres, doncs, perquè, clar, vull dir, hi podia haver tota la informació històrica que volguéssim, però si no es creava o no s'adaptava a una coreografia, doncs, no hi havia la dansa, van començar a sortir danses i d'alguna manera Sant Pere va anar creixent a partir d'aquest model comú a diverses promocions, que és el de seguici festiu, no? de conjunt de balls i danses que acompanyen a la corporació municipal en el que siguin els seus desplaçaments rituals, no? Però que també després doncs, també surt al carrer, actua al mig de la plaça, etc. No? Un procés que no s'ha acabat, perquè vull dir, després ha continuat creixent, s'han anat afegint nous elements i tal. I el cas de Misericòrdia encara és més espectacular. El cas de Misericòrdia, la festa, a nivell de festa popular, estava reduïda al mínim. Vull dir, Misericòrdia és una festa molt nova, perquè va ser declarada com a segona festa major de la ciutat als anys 50. I per tant hi havia uns actes religiosos, alguna vegada alguna actuació de l'espart d'ensaire de l'Orfó, a la vella es feia el rosari de torxes, però pràcticament no hi havia activitat festiva. I llavors, a partir d'una mostra de balls i danses, doncs l'any 82 ens comencem a dir, doncs anirem
a la plec, bueno, que no és el plec, anirem així amb cap a l'ermita i comencem anant-hi alguna dansa, els diables i els xiquets de Reus, que havien nascut també l'any 81. I llavors d'aquesta anada de misericòrdia n'ha sorgit tota una dinàmica de festa major que avui és tradició de temps immemorial, no? Vull dir, i també doncs, s'inventa aquest nucli ritual, però que això, que es creia en aquell moment. Com que ens havíem implicat moltíssim en la festa reusenca, i de fet per Carrutxa va passar molta gent que tenia ganes de fer coses, de muntar coses, de recuperar danses, d'inventar-se danses, de fer coses, doncs durant uns anys vam ser una mica allò, l'oficina d'informació de la cultura popular internacional reusenca. Si parlem d'aquests últims anys, tenim claríssimament dos potes de recerca. Una seria la de la cultura popular històrica, que no només és la del segle XX o de finals del segle XIX basada en la memòria oral, sinó que hem fet molt de treball d'arxiu, i per altra banda la de memòria històrica, que estem parlant de memòria del segle XX, bàsicament. No només ens hem basat en la memòria oral, sobretot en l'aspecte de la cultura popular històrica, sinó que molt aviat començarem a fer treball d'arxiu. Llavors, per exemple, doncs fem treballs sobre la gènesi de les festes reusenques vinculades a devocions religioses, com sigui el cas de Misericòrdia, fem treballs sobre el Carnaval, amb una visió que realment comença el segle XIV, amb el tema, per exemple, de la pirotècnia, havíem entrat moltíssim amb el tema dels diables, I comencem a investigar sobre doncs, les celebracions festives del segle XVII, segle XVIII, a l'anterior sí, si hi ha documentació. Per tant, aquesta dimensió de treball d'arxiu també es va sumant i, per tant, la nostra recerca en aquests moments és una suma de treball d'arxiu, documentació bibliogràfica i de biblioteca, perquè, a més, Reus l'any 1900 era la segona ciutat en població de Catalunya, ja ho era des de feia bastants anys, i en aquell moment té un munt de capçaleres de diari, per tant, hi ha tot un treball de biblioteca important, i allò que es pot buidar també ens aporta notícies, per tant, arxiu, biblioteca, biblioteca i finalment memòria oral. Els correfocs. Crec que la gran aportació dels últims anys del segle XX a la cultura popular han estat els correfocs. I parlo de correfocs, no parlo de panys de diables, parlo de correfocs, d'aquest acte festiu en el qual les persones que hi participen juguen amb el foc. Juguen amb el foc d'unes colles que utilitzen diversos tipus de pirotècnia, que generalment les carretilles, sortidors, i doncs, hi ha figures somomòrfiques, més o menys imaginatives, que també treuen foc. Aquest jugar amb el foc no és una cosa que neixi al segle XX, té les seves arrels en pràctiques molt més antigues, de fet els bous de foc, vull dir, apareixen ja al segle XVII, amb pirotècnia. Són un recurs de moltes festes, perquè jugar amb el foc forma part d'aquesta característica de la festa que, per un costat, trenca amb la normalitat, el foc d'alguna manera transforma l'espai, té un component de risc, un risc que sempre s'ha de matitzar, s'ha de calcular, que no esdevingui excessivament perillós, però vull dir que trenca amb la normalitat i això el fa una eina de festa brutal, perquè la festa ha de ser diferent de la vida quotidiana. Pel damunt de totes les altres consideracions, pel damunt d'altres components, no menys important, però si alguna cosa que té la festa és que no és el mateix que la quotidianitat. És no? Un temps extraordinari. Llavors, aquest temps extraordinari troba en el foc un recurs molt important que funciona a tot arreu i funciona molt bé. Llavors, per tant, aquesta expansió dels correfocs, a banda que hi pugui haver referents històrics com poden ser els balls de diables o referents teatrals, els comediants, etc., funciona, i funciona molt bé perquè permet
inventar-se la festa, permet trencar aquesta normalitat. I en aquest sentit, vull dir, jo sempre he sigut, he relativitzat molt això de la, del centenarisme diabòlic, vull dir, jo penso que fa 100 anys no hi érem nosaltres, i per tant és molt, és interessant i és vàlid conèixer el passat, descobrir que aquí i allà es conserven determinats rituals que venen determinats per la història, però allò que d'alguna manera és històric són els rituals. A la pràctica, la gent que fem aquests rituals, tots som de la generació que som, és a dir, del present, no? I quan es treuen d'aquests rituals, el que en podríem dir colles més històriques fan el mateix que, la, que altres que són més noves. Vull dir, per tant, no m'hi he demanat mai, amb això sempre he considerat. I això considero que ha sigut un cavall de batalla. Ha sigut un cavall de batalla del foc. D'aquestes, no? Però penso que és molt clar i penso que ha estat una aportació important a la cultura popular que té referents històrics, perquè clar, quan parlem de cultura popular, ara ja començo aquí a desbarrar, doncs cultura popular és un concepte de difícil definició i no ho aconseguiré fer, per tant no m'enganxareu per aquí, però en tot cas sí que hi ha tota una col·lecció de pràctiques que en un moment identifiquen col·lectius socials, grups d'edat, grups de determinades ideologies o determinades creences, i que en el seu conjunt podíem parlar de les cultures o de la cultura popular en conjunt i que a més coexisteixen. Exacte. I això coexisteixen i això està passant avui i jo crec que va passar ahir i continuarà passant demà, no? I per tant, dintre d'aquest espectre de pràctiques culturals, n'hi ha algunes que pouen en la història, entesa que pouen en un passat que és conegut o que és adoptat, perquè, doncs, vull dir, acompleix una funció de cohesionar o de servir de referent d'identitat a un determinat col·lectiu, i n'hi ha, doncs, que es van introduint, que es van apareixent, que van construint, a vegades aquests elements es creuen, i bé, vull dir, per tant, en aquest panorama complex, o divers, més que complex, divers, el tema del foc, com ho ha estat i ho és la música, com ho són altres elements, doncs, vull dir, ha tingut un paper destacat. Perquè si alguna cosa defineix, torno a repetir, si alguna cosa defineix la festa és trencar una normalitat. I la normalitat es trenca a partir d'un cert joc de risc a vegades, vull dir, hi ha festes que són, quan a vegades parlem de determinades pràctiques festives que hi ha molta gent i participar-hi, doncs té aquest punt de risc, doncs té un encant, vull dir, no cal que pensem, bueno, podríem posar grans exemples, però podríem posar petits exemples, eh? Cercaviles en els quals doncs, els grups festius, doncs, o bestiari, vull dir, trenca una mica de ritme, músiques, etc. No? Com que moltes coses que no es podien fer, ara es poden fer, perquè la nostra base moral és molt diferent de dels nostres pares, mares, àvies, etc. Doncs a vegades la transgressió és senzillament adoptar actituds de carrer, adoptar actituds de comportament, que no són, vull dir, les que faries cada dia. Les ordinàries. Que no són les ordinàries, i això és molt important. El model dels Diables de Reus, està tancat aquí al Baix Camp o...? No, hi ha un model de Diables que podria ser el de... que té molt a veure amb l'àrea d'influència de Reus i, per tant, que se centra molt en el Baix Camp i en el Priorat, perquè si tirem enrere també el trobem en pràctiques festives, per exemple, a Tarragona. Tarragona, vull dir, també... que és el que podríem dir el ball de diables de participació individual. Què vol dir participació individual? Doncs que quan hi ha una festa, doncs hi ha una sèrie de persones que han aconseguit la indumentària adequada, han aconseguit la pirotècnia adequada i participen a la festa. Sense que això impliqui que hi hagi una representació teatral ni uns personatges definits. Què vol dir això? Que avui toca festa i doncs anem a buscar... No, a vegades hi ha elements intermitjos. Per exemple,
tant en el cas de Reus com Tarragona, per festes majors i per Carnaval, o Valls, ens trobem que hi ha societats, que hi ha entitats que utilitzen els diables, que utilitzen la pirotècnia per solemnitzar o per fer la seva cercaviles de festa i convoquen. També, fins i tot, amb les solemnitats religioses, vull dir, el paper que poden tenir doncs, la junta del santuari, convocant qui vulgui fer de diable. Hi ha nivells d'organització, però no implica que hi hagi cap mena de colla estable, això. Implica que la gent segurà, potser s'ha apuntat, participa amb el grup de diables que ha creat aquella societat per Carnaval, estic parlant de fa més de 100 anys, eh? Vull dir, no és una cosa de fa 4 dies, però després, quan s'acabi aquesta festa, no hi haurà una continuïtat. I això és possible per dos factors. Una, perquè es poden aconseguir indumentàries. A Reus, si tirem enrere en el temps, podem pensar que el tombant del 1800, finals del 18, començaments del 19, sí que, bueno, tenim alguns elements que ens permeten afirmar que sí que hi havia representació de teatre, que el ball de diables estava associat o vinculat al gremi de boters i que a partir d'allí va començar a créixer. Però durant el segle XIX, i durant el segle XIX vol dir amb anuncis a la premsa que estem parlant de fa més de 150 anys, eh? Vull dir, ens trobem amb fórmules del tipus, si vostè es compra 100 carretilles al meu taller, jo li deixo un vestit de diable. I això ens ho trobem publicat a la premsa de la dècada del 1860. Eh? Vull dir que no. Llavors, hi ha una activitat pirotècnica molt important, que ja ve de més enrere, i és fàcil aconseguir vestits. O bé, perquè els mateixos establiments pirotècnics te'ls cedeixen si et compres les carretilles, evidentment, això, vull dir, a ells els hi va molt bé. És lògic, si tu fabriques pirotècnia, què t'interessa? Que la gent gasti pirotècnia. Per tant, una manera que gasti pirotècnia és crear la pirotècnia que serveix per fer una determinada cosa, que és tirar carretilles fent el diable. No? Llavors, això permet que pràcticament qualsevol poble de la rodalia d'aquesta àrea d'influència de Reus, com dic, bàsicament es baix canvi del Priorat, en el seu moment, vull dir, pugui muntar un ball de diables perquè fan una festa, vull dir, perquè és festa major o perquè fan una solemnitat relacionada amb algun fet. Per exemple, un cas claríssim és el 1885, que després d'aquell còlera, tothom, pràcticament tots els pobles fan grans solemnitats perquè s'ha acabat el còlera i veus com sistemàticament, vull dir, tothom munta diables. I després, en cap d'aquests pobles hi ha continuïtat de colla. Això vol dir que la gent aconsegueix els vestits. Després hi ha un altre factor. Estem en un territori, com en altres, però en tot cas és molt clar, amb una pràctica de teatre popular, de carrer i d'escenari brutal. En Bofarull, el seu llibre Costums que es perden, records que fugen, que volen ser els seus records entre 1840 i 1850, descriu molt bé el pas del ball de diables, diguem-ne, parateatral, a aquesta corrua de gent que tira carretilles, però a més diu una cosa, que és que Reus és la capital dels balls parlats, és a dir, aquestes obres de teatre, de carrer, que representen des d'històries de bandolers, de pirates, d'aparicions, de sants, etc. No? Doncs, a finals de segle, Reus té 3.000 places de teatre, vinculats a entitats, tothom fa teatre, dels anarquistes, els catòlics i dels republicans, vull dir, a qui vulgueu, tothom fa teatre. I llavors, com que tothom fa teatre, hi ha establiments de lloguer d'indumentària teatral i festiva. I a més hi ha un altre factor, Reus compta, al igual que altres ciutats del país, a partir de la segona meitat del segle XIX, amb uns carnavals brutals, que mobilitzen milers de persones. Hi ha gent que es fa el vestit, però hi ha gent que el lloga, o els vestits que han servit d'una societat l'any següent se lloguen, per una dinàmica que és fàcil veure que és normal. Per tant, si estem en un territori on la pirotècnia és a l'abast del poble, i la indumentària és a l'abast del poble, perquè les empreses de lloguer d'indumentària teatral també lloguen indumentària festiva i vestits de diable, i això ho tenim perfectament documentat,
és molt fàcil que existeixi un model en el qual no cal que hi hagi una colla estable, no cal que llavors, si al poble volem fer diables, doncs lloguem vestits, comprem pirotècnia i fer diables. I això ho tenim documentat, jo et dic, fins a la dècada de 1920, on hem trobat factures de la pirotècnia Espinós que porten associades, que també se n'han encarregat de llogar els vestits a Cau Mallorca, que és una altra empresa. Vull dir, per tant, vull dir, a partir d'aquí. És només el segle XX que determinats col·lectius socials es comencen a fer vestits propis. I en aquest sentit, la gent que es fa vestits és una mica l'elit. Per què? Perquè hi ha determinades festes que tenen un gran prestigi, sobretot les solemnitats relacionades amb Misericòrdia. I a partir del 1904, que és la solemnitat de la coronació canònica de la Mare de Déu, resulta que ens trobem amb vestits fets per gent de Reus amb una posició més o menys benestant, que sortirà a les grans solemnitats de Misericòrdia. A Reus no es pot dir que el Ball de Diables hagi desaparegut i hagi recuperat, diguéssim, que va minvar amb la seva presència al carrer i que a partir del 1900, de la dècada dels 80, doncs, torna a recuperar espais, tant a les festes majors, festes de barri, carnaval, etc. I és llavors quan neix el concepte de colla. Aquest concepte de colla, que és un concepte absolutament contemporani, és el que caracteritza a tot arreu. La cultura popular avui és associativa, de la mateixa manera que tota aquesta dinàmica de creació de balls i de danses i tal, doncs ha generat un nou associacionisme. Tot això té colles que es coordinen amb una coordinadora de danses tradicionals o que en formen part d'una entitat. És el món de la cultura popular associativa. Hem de passar Tots Sants i hem sentit l'etern debat entre Tots Sants i el Halloween. I llavors dius, entre la castanyada i el Halloween. Jo pregunto, i la castanyada què era? Era una senyora amb un drap que venia, aquí diem que venia de la Mussara o de Prades, venia d'altres llocs. No, la figura de la castanyera és tan creada com, i tan disfressa com una figura de Halloween, i deixem unes de punyetes. Llavors, què era la castanyera? La castanyera era una trobada familiar, sí, de record als avantpassats, també, que portava, a part del costum de menjar coses del temps, com són les castanyes o els pararets, podia portar associat un tipus de creences que tenien molt a veure amb aquesta consideració dels avantpassats en el sentit protector, allò que sentim explicar, no? Que el mort és mort i l'avantpassat és una altra cosa, és un altre estadi que tindrà el seu ritual de pas i tal. Llavors, quan comences a explicar això, llavors que no se'm vull dir, tenint en compte que hi ha pràctiques com, per exemple, les ofrenes de llum, és a dir, encendre una espelma, una xinxeta o una candela al davant de la fotografia d'un familiar difunt o a la finestra, estan molt vigents. Però és que per Nadal també passen coses semblants. Vull dir, hi ha una sèrie de pràctiques nadalenques que funcionen a nivell domèstic, que funcionen a nivell de relació i que tenen poc a veure amb el Nadal, com si una mica la globalitat s'hagués quedat al carrer, s'hagués quedat al volcall, però vull dir, hi ha dinàmiques de festa que continuen vigents a nivells domèstics, familiars, de relacions. Les festes a la llar, sí. Per tant, això també és cultura popular, vull dir, no és... Dic-nos això, continua, però m'ha vingut a la memòria això dels panellets, les rifes de panellets de Reus. Ah, sí, bé, en aquest cas és un costum... Això és ancestral, també, o sigui, ja ho veies tu de petit, això? Sí, jo ho he vist de petit i he participat i m'he emprenyat perquè no es tocava res quan era petit. A veure, això funciona des de... Jo diria que les rifes de panellets és un costum urbà, molt vinculat a l'associacionisme, perquè les rifes de panellets... L'associacionisme o el món urbà, en el sentit que eren els establiments
de dolços, vull dir, les pastisseries i allò que feien parellets. Tornem a estar amb el mateix. La millor manera de guanyar-se la vida és vendre el producte. Llavors què es fa? Si montes una parada i per tots sants, a part de que la gent se faci parellets a casa o tu venguis al forn o a la pastisseria, de rifes a la porta, doncs vull dir, de vens més o fas que la gent participi més. I això ho trobem a Barcelona, ho trobem a altres ciutats, i ho trobem a Reus i a Tarragona. Fins al punt que a la segona meitat del segle XIX les rifes de parellets estaven molt, molt consolidades. En alguns casos, alguna societat hi afegia alguna rifa d'un lot final, etc. Però bueno, funciona. Què passa? Que al tombant del 1900 l'Estat decideix que el monopoli de les rifes és seu i que no pot ser que el personal estigui fent rifes i fa una campanya duríssima de prohibició de tota mena de rifes, no de parellets, de parellets, d'imatges de la Mare de Déu i de sants que feien les confraries, del que fos, vull dir, i carrega contra això. En el cas de Reus ens trobem en què hi ha una mobilització social enorme, que acaba amb visites al ministre, vull dir, allò que les forces vives de la ciutat se'n van a Madrid i aconsegueixen que no es prohibeixi la rifa. I així veus com, per exemple, a Tarragona desapareixen un any per l'altre, per dir, perquè és una realitat que tenim propera i a la premsa ho veiem, i a Reus es mantinguin, i fins a segon. Vull dir, amb algun altre poble es van mantindre perquè hi ha coses que es poden prohibir, però si no fas massa soroll segueixen funcionant, no? Però així, diguéssim, a l'engròs, o sigui, de manera molt pública, el cas de Reus és això, és el cas d'un costum que estava molt arrelat, que es va defensar, diguem així, i que es va aconseguir que no fos prohibit en el seu moment, tombant del 1900, els primers anys del segle XX. Records d'infantesa i altres anècdotes. Records d'infància. Hi ha coses que sí que les tinc molt recordades i que les vinculo a la meva dedicació a la cultura popular. Una, evidentment, són els diables de les Borges. I això és claríssim. Anar a esperar els diables, amagar-me en una entrada perquè les carretilles no es cremessin, van en proporció quatre persones en comparació al que hi ha avui, vull dir, ja. I l'altre és evident. L'altre, nosaltres, a casa d'uns pares, era relativament proper al centre de Reus, per tant, vull dir, jo me vaig sentir gran el dia que vaig marxar de casa el dia de Sant Pere abans amb uns pares i vaig anar a veure la tronada jo sol. Per què? Perquè la tronada sempre ha sigut un dels elements que ens ha engrescat, que ha estat un dels elements de referència. De fet, a nivell de Carrutxa, i això enllaça amb el tema de la relació amb les institucions, vam fer una cosa que és que en un moment d'art es van adreçar a la Generalitat demanant la declaració de la tronada com a bé d'interès, com a bé patrimonial. Ara no sé de quin interès, si local, nacional... No, s'ha anat canviant, també. Sí. I ens van contestar que demanàvem una cosa que encara no s'havia inventat, perquè estàvem demanant la declaració, estàvem demanant una declaració d'un bé que no era patrimoni material, no hi havia res de patrimoni material, bueno, ni el concepte de patrimoni material corria llavors, eh? Llavors, bueno, la resposta va ser aquesta, i vam fer una molt bona campanya, perquè vam connectar amb altres entitats, vam fer unes samarretes, encara en queda alguna, vull dir, i tot això després va acabar convertint-se en la declaració primer de festa tradicional d'interès nacional, després de festa patrimonial, que evidentment tenia en la tronada el gran referent. Però això ho vam fer senzillament perquè en un moment donat vam ser conscients que allò de la tronada era una cosa com a molt singular, això que poséssim un regaró de pòmora i patés allí i que en qualsevol moment algú se li podia córrer que allò era perillosíssim i s'havia d'eliminar i que calia blindar-lo, no? I abans de que hi hagués directives europees, us estic parlant de ja de fa anys, i realment sí, vam proposar això. Després, quan hi va haver doncs, ja el tema de la festa d'interès nacional, doncs ja també ens hi va afegir, lògicament. Les relacions amb les institucions. Mira, amb la Generalitat hem tingut bona col·laboració, sobretot perquè la Generalitat cau més lluny que l'Ajuntament. I la proximitat amb l'administració és enormement perillosa.
Per què? Perquè segons qui tens al davant, doncs és molt més difícil, és molt més fàcil que t'hi enganxis. Bé, Carrotxa és una entitat que sempre s'ha implicat ciutadanament, i el dir ciutadanament segurament això té components polítics, i algunes vegades molt explícitament van fer campanya contra l'entrada a l'OTAN, vull dir, contra l'entrada a l'OTAN. A l'OTAN. Però bé, no, a banda doncs, de fets ja més singulars com aquest, vull dir, moltes vegades, per exemple, quan hi va haver tot el debat sobre els grans debats sobre civisme, nosaltres vam elaborar un document que qüestionava determinades afirmacions que ens van contestar dient que no ens ateníem a res, però que fèiem una reflexió sobre usos del carrer, etc. Vull dir, som una entitat que sempre hem intentat implicar-nos una mica amb la vida ciutadana. I llavors això fa que, respecte a l'Ajuntament, doncs hàgim tingut moments bons i moments dolents. Vull dir, i diria que ha depengut més, quasi més de les persones que de les sigles polítiques. Vull dir, per exemple, doncs, quan hem trobat línies de col·laboració i de fer coses, per exemple, aquesta última etapa, vull dir, molt bé, vull dir, hem aconseguit doncs, col·laborar amb el museu, amb projectes de recerca i preparació, però bueno, doncs, hi havia moments que semblava que érem una mica batre, perquè doncs, teníem un cert, no poder, però sí influència en tota la dinàmica, diguéssim, festiva i que la gent ens feia molt de cas i no estàvem dintre de l'Europa. Per tant, amb l'Ajuntament hem tingut de tot. En el cas de la Generalitat, doncs, la distància ajuda, perquè realment amb la Generalitat sempre hem tingut una relació més de projectes. Vam ser els pioners de l'inventari del patrimoni etnològic, amb la nostra proposta d'inventari del patrimoni etnològic del Priorat, que és una cosa bastant enciclopèdica, perquè volíem tocar un munt de coses, però que va generar alguns treballs molt interessants, sobretot el de la mineria, coses també de cultura oral, i que després s'ha anat, vull dir, ens hem anat engrescant en altres projectes. El Priorat, sobre el Priorat hi hem treballat bastant, primera, perquè hi ha mig Priorat vivint a Reus, vull dir, o hi ha mig Reus que té arrels del Priorat, com vulgueu dir, és una comarca amb la qual hi ha una relació molt potent, i per tant, membres del grup, vull dir, tenim la nostra relació amb el Priorat, vull dir, i a partir d'aquí, experiències, doncs, bueno, l'inventari, els primers inventaris del patrimoni etnològic, el treball sobre la mineria va ser realment, i continua, vull dir, amb Bellmunt mantenim una relació, jo diria que d'alguna manera bastant continuada. Després, per exemple, amb Cordonella, el Cordonella fa no tants anys, 2017 devia ser, amb unes golfes surten caixes de vidres fotogràfics, perquè una persona havia comprat al laboratori el material d'un fotògraf, un retratista, perquè el concepte seria retratista que hi havia al poble, no? Bé, total, vam fer una feina de neteja, vull dir, de digitalització, i ens trobem que dintre aquest fons fotogràfic, a part de moltes fotografies de primeres comunions, casaments o senzillament de persones, i per això aquest concepte de retrat, hi havia molta cosa dels carnavals d'abans de la guerra. Per què? Perquè Cornellà tenia un carnaval molt potent a nivell de societat, i llavors la gent disfressada anava i es feia la foto. Fem sessions d'identificació amb el poble, anàvem passant les imatges, la gent, bueno, el típic, no? Anàvem comentant, però ens passa una cosa, que és que diuen, oh, però després de la guerra fèiem festes d'invierno, I llavors, doncs, hi havia banys de disfresses, ens comencen a explicar històries dels primers anys, doncs, que es van aconseguir disfressar, unes xiques que per aconseguir ser disfressada, tres mosqueteres van tenir que batallar amb la Guàrdia Civil perquè anaven amb pantalons i, per tant, allò era tremendo. Finalment van aconseguir convèncer-les perquè la capa seria prou llarga per tapar-los el cul, i real com la vida misma. Estem parlant dels anys 50. Total,
que la gent portava fotos. Al final vam convertir les sessions d'identificació amb escàner, ordinador i quatre persones allà treballant amb la gent del poble. Porteu fotos, les digitalitzem, i de tot això em va sortir una exposició que era l'àlbum del Carnestoltes. Una exposició d'uns plafons i això, fotografies i tal, que explicava la trajectòria del Carnaval de Cordonera i, a més, amb un bagatge que va ser un èxit a Calaparador. Però a Calaparador, allò de gent que hi va passar 10 vegades, de gent que ens ho anaven explicant i molt bé. I, per exemple, aquesta va ser una experiència molt maca. El 2000 vam fer una experiència a Ulldemolins que partia d'una pregunta. És per què Ulldemolins es diu Ulldemolins? Oh, perquè abans hi havia molts molins. Ah, és que Ulldemolins ve de 8 molins. Bé, hi ha diverses teories sobre l'etimologia. Una cosa que estava clara és que tot el recorregut del riu de Montsant estava farcit de molins fariners. Amb aquesta tècnica dels molins de secà, que hi ha una bassa, s'omple d'aigua, mols, i la mateixa aigua servirà 4 vegades. Cada vegada, això. Bé, a partir d'aquí, teníem la sort de que s'ha conservat documentació d'arxiu prou interessant, municipal, vull dir que ens parlava dels molins fariners, per tant, es va fer un treball d'arxiu. En aquell moment era l'Ajuntament, ara està al comarcal, però en aquell moment vam consultar ell mateix, vam poder fer treball d'arxiu, evidentment memòria oral, perquè alguns molins van funcionar fins i tot després de la guerra, perquè era un moment en què la farina, vull dir, tocava, i treball d'identificació, diguem-ne, arqueològica, per dir-ho d'alguna manera, és a dir, en els llocs i veure què en quedava. En alguns casos, no queden bàsicament les basses i el pou de caiguda de l'aigua, que és el més indestructible del moll. Hi pot haver riuades, que allò és el que aguanta més. I tot això amb la participació de la gent, perquè en algun cas, algun d'aquests molls està perdut entre Gallana i Montsant, en lliures formacugues de Fregarau, i no és un lloc accessible habitualment. I tenim una anècdota que és definitiva, no? Que és que un dia parlem amb gent, caçadors, i això és que es coneixia el terreny. Sí, el moll nou, sí, hi ha un lloc que sí que es veu, no? Es veu la bassa, i em sembla que hi ha una molla i tot encara es veu i tal. I sí, molt interessant fer una foto, uf, no està bé. I passen 15 dies i algú ens ve i diu, bueno, com vulgueu podem anar a fer les fotos. Doncs un grup d'homes s'havien posat d'acord, se n'havien anat pel seu compte, les tisores de podar i altres eines, havien netejat tot el material i nosaltres ja podíem anar a fer la foto. En total, tenim ben fotografiat. Es conserva la bassa i la resta del que seria el petit res, és una caseta on hi havia les moles i sota això, no? Per tant, molta participació, això va acabar sent una presentació, exposició i es va editar un petit catàleg que després també amb el parc vam fer una cosa sobre un moment més àmplia. Per tant, experiències, reflexió teòrica. Que no ho dic perquè la vam fer molt llavors. El patrimoni és una construcció social, això segur que no cal discutir-ho perquè ja estem tots convençuts, no? Però és qui construeix el patrimoni? Els especialistes, que posem en valor determinades coses, argumentem i tal, i la població que ho fa seu, o la població que et diu, no, és que per nosaltres això és important, perquè, bueno, doncs, vull dir, i això no ens ho hem inventat aquí, vull dir, en el món dels museus, hi ha museus que fa molts anys que funcionen a partir d'aquesta idea de la construcció del patrimoni entre la investigació i el poble, no? Sobre el Priorat vam fer una experiència que va ser preciosa durant uns anys, però que costava bastants diners i que, bueno, doncs, en algun moment vam trobar el suport per fer-la, que va ser fer una recollida d'imatges antigues, com s'ha fet en tants llocs, sobretot a partir de que amb les eines digitals que tenim ara, doncs ja no cal que la gent et doni la foto i més si es perdrà, i tant uns calendaris sempre temàtics. Vull dir, vam fer fotos sobre la vida quotidiana als pobles de Montsant, vam fer sobre l'aigua. L'últim que vam fer, sempre amb la participació de la gent a nivell de que ho fer rendible, perquè pràcticament els havíem de tenir venuts, perquè costaven bastants diners, no? L'últim que vam aconseguir treure va ser el que va commemorar l'aniversari dels antics brivalls de Cordonera, que va ser la primera i única colla castellera que hi ha hagut a la comarca, que vam editar aquest calendari, vam editar un llibre sobre la tradició castellera del Priorat, que n'hi ha, i d'això amb els brivalls de Cordonera, sobretot perquè
en la part del Priorat que estava més ben comunicada amb el camp, per la línia fèrrea, és habitual trobar-se que a Falset, això, hi ha actuacions de xiquets de Valls al segle XIX, llavors vam estudiar això, i això va coincidir amb una represa castellera que, amb moltes dificultats, encara es manté. Els Brivalls encara existeixen. Existeixen els Brivalls? Sí. Van reprendre... Clar, el problema és que una colla com els Brivalls, per passar dels castells de Sis, necessita gent. I llavors en aquests moments hi ha gent que es mou, que va de pobles propers, un jove que va de Poboleda, que va de Prades, que va de Molins i tal, però costa molt. De totes maneres, això ho comentava fa 4 dies amb gent dels Brivalls, és que és molt difícil. Dic sí, però guanya Festa Major, heu fet castells de Sis i heu convidat a la jove de Tarragona. I la jove de Tarragona ha fet castells de 8 i ha posat castells en foc. Clar, si no hi hagués els Brivalls, la Festa Major de Cordonera no veuríem castells, vull dir, dignes de qualsevol altra plaça. Tots són dignes, vull dir, per mi, vull dir que m'entens, no? Sí. No és només el que tu fas, sinó que gràcies a que tu existeixes, doncs pots convidar, sempre hem tingut bona relació, molt bona relació amb la jove de Tarragona i també amb els xiquets de Reus. Vull dir, penso que això és important, no? I després, perquè a vegades en una festa de, doncs, que hi pugui haver doncs, un castell de Sis, uns pilars, vull dir, doncs, dono un nivell a la festa important. Jo amb això dels castells tinc molt clar. Grans castells són els que m'ocau. Jo també emociono segons quina bèstia construir-se a la plaça, vull dir que res, però que per mi és molt important. I de fet, l'any 83, Carrotxa va muntar unes jornades d'estudis sobre el fet casteller, que van ser absolutament pioneres en aquell moment. L'any 83, en les quals se van sentir dir frases històriques d'algun membre de la vella que deia que les dones no pujarien mai als castells. Està bé que quedi escrit. A casa. Es va muntar aquí a Reus, es va muntar a Carrotxa i bueno, va dir està molt bé. Sí, que s'ha dit abans, les vostres relacions amb l'administració, una de les coses que va muntar aquella primera administració, a l'època del Max Caner, conseller, va ser el primer congrés de cultura popular, 82. Sí, nosaltres vam anar, vam muntar, feia 4 dies que existia, teníem aquests fulls de treball, així, us en podia ensenyar algun, fets així, senzillets i grapats. Aquests fulls de treball ja arribaven, ja transcendien les fronteres del camp de Tarragona. Sí, perquè és un moment en el qual s'havien intentat... Era una cosa molt senzilla, però bueno, ens movíem i estàvem en contacte. I vam muntar una mica de parada i vam presentar alguna comunicació del tipus, vull dir, recuperació de mans i danses. Recordo el títol d'una cosa així, en què intentàvem explicar això, que no recuperàvem perquè s'havia fet abans o perquè teníem un sentiment, sinó perquè era una eina de dinamització festiva. Vull dir, aquesta idea de... Nosaltres sempre diem que Carrotxa és recerca, difusió, dinamització. Són les tres potes, no? I en aquest concepte de dinamització hi entra una mica aquesta idea, bueno, clar, quan més contemporàniament s'ha parlat de recerca aplicada, que és un concepte doncs, que en el món de l'antropologia doncs, queda molt bé, doncs, perdona, això és el que fa 40 anys dèiem, vull dir, allò de dinamització, vull dir, recerca per fer-ne alguna cosa, que això és construcció del patrimoni amb la gent, vull dir, no? Doncs vam participar en això, vam participar en una expocultura que es va fer allò, que clar, això... Anys 90 era això ja. Si voleu, tant aquella expocultura com altres coses que hem fet amb la Generalitat, a nivell local ens han creat una certa, no malestar, però una certa així, amb un mundillo més culturalment més assentat. Penseu en aquella expocultura, l'única ciutat que tenia dues entitats, per exemple, era Reus. El Centre de Lectura i Carrotxa. Hi ha hagut un moment en què Reus té dues entitats que té Premis Nacionals de Cultura, el Centre de Lectura i Carrotxa. I quan veus el volum d'un altre, escolta, jo soc soci del Centre de Lectura i participo, i va, això no ho dic com a... No hi ha cap mena de competència, són dos nivells diferents i no passa res.
Però sí que amb un cert, amb un cert cercles, no?, que s'identifiquen molt d'això, Carrutxa és com un bogat estrany, no?, que siguem la segona entitat, que, o la primera, que a vegades rep un reconeixement o participa en una cosa que no s'ha acabat d'entendre mai. No? Són nivells, vull dir, no ho plantegem, nosaltres som el que som, eh? Vull dir que no. I sempre hem sigut una entitat molt petita, perquè a més, la pregunta típica que fa és quants socis sou? Ja me la contesto jo perquè no me la feu. En vam tenir sobre 160 o coses així, però els socis no representen en absolut la capacitat de treball a Carrutxa, perdó, amb tots els respectes per la gent que posa que paga una quota. La Carrutxa funciona a partir de complicitats. S'assembla molt al que avui diem una ONG d'aquestes que té nom, no? És a dir, tenim un seguit de persones que no ho són, que no paguen quota, que no són socis de Carrutxa, però que saps que si tu un dia te la trobes pel carrer o vas al seu poble i dius, mira, és que estem fent o volem fer tal cosa. Ah, doncs escolta, mira, podries parlar amb aquest, escolta, jo m'hi apunto. I aquest cercle de complicitats, jo no sé quantes persones són, però evidentment són moltes persones, perquè a nivell de Priorat és claríssim. I de Priorat tenim molt pocs socis, però en canvi tenim pràcticament persones en cada poble que d'alguna manera col·laboren en els projectes, no? La Setmana Santa, la memòria històrica i l'Isidre Fons. Aquí ens va interessar força una mica veure la perspectiva històrica de la Setmana Santa, i en aquest sentit vam documentar l'origen de determinades confraries. O sigui, a veure, la part més històrica de la Setmana Santa gira a l'entorn de les processons del migdia al Divendres Sant, que són les que, a més, vaig participar directament amb la declaració d'aquestes professions com d'interès patrimonial, no? Perquè és aquest element, i que van vincular-se a la confraria històrica, que és la de la Sang junt amb la dels pagesos. Moltes confraries, tot i que corresponen a una estructura gremial, corresponen també a la postguerra. La postguerra, vull dir, el franquisme intenta reproduir el model gremial de l'antic règim i organitzar el món del treball no per sindicats de classe, sinó per sindicats de ram, vull dir, i per tant, vull dir, això propicia la recuperació de determinades confraries. Bueno, es va treballar aquest tema, també es va treballar el tema de l'anticlericalisme relacionat amb la Setmana Santa, vull dir, que Reus és una ciutat que a començaments del segle XX té un moviment laïcista molt potent, que fa dinars de promiscuació i sopars de promiscuació, i que fins i tot munta esmorzars al pas del Via Crucis del Divendres Sant. Per tant, entenem que vull dir que els temes s'han de treballar amb tota la seva globalitat, no? I llavors, vam fer de tot. I fins i tot hem col·laborat, bueno, hem participat en iniciatives d'invenció festiva, com és el tema de la sentència de Pilat. La sentència de Pilat és un document apòcrif que corre per mitja Europa, a partir del segle XVI, que, en el qual figura que és la transcripció de la sentència per la qual Pilat condenava Jesús a la creu. No? I aquesta sentència es llegeix en determinades poblacions. És bastant viva, una pràctica a Andalusia, en pobles d'Andalusia, i molt viva també a Latinoamèrica. Doncs bé, a l'Arxiu de Reus en conservem una versió de transcripció d'aquesta sobrera en català. Jo diria que és del 16, ara, dit de memòria, sí, segur. Llavors, bueno, evidentment es va acabar d'adaptar, i ara, vull dir, doncs, s'ha creat un acte nou, diguéssim, pare teatral, que el fan els armats, que de la Conferia de Sang, que són uns armats amb una llarga història també, vull dir, d'allòs, doncs el Divendres Sant, no? Abans, diguéssim, del que seran les processons del migdia, perquè les processons del migdia, que són el nucli de la Setmana Santa, van amb el trasllat de la imatge del Sant Crist de la Sang. Penseu que la Sang és una església fora muralla, tot el carrer de l'Hospital, fins a la Prioral,
i després el retorn, que a partir de començaments del segle XX es genera un costum aquest de demanar les tres gràcies, vull dir, el moment en què la imatge de Crist, vull dir, entra una altra vegada en l'església, que no és una església, que actua com a església parroquial, però és una església propietat de la confraria, vull dir que és una mica el nucli. Per tant, sí que hem treballat tot el tema de Setmana Santa. En els últims anys, aquests aspectes de memòria històrica han agafat una certa importància, sobretot amb els fets que d'alguna manera representen una alteració de la normalitat. És a dir, si la festa és l'alteració de la normalitat amb una finalitat única, amb una finalitat ritual, després d'unes creences, però satisfactòria, la guerra és l'excepcionalitat catastròfica. Vull dir, com ho pot ser el pas d'una epidèmia. Fa un incís, deixeu-me parlar d'epidèmies. Quan la Covid, comencem a rebre consultes, sobretot per part de la premsa, amb la pregunta del milió. Abans hi havia hagut altres epidèmies, vull dir, és una cosa que ens va arribar molt. Oh, sí, hi havia hagut altres epidèmies. I a part de la de la grip, que era la més complicada, tinc dos, temps medievals, les pestes, el segle XIX, els còleres, vull dir, total, que ens vam dedicar a contestar això, fins a el punt que vam recuperar un treball acadèmic de la Montse Fores, que és una de les components històriques de l'entitat, que, bueno, Montse, què et sembla si fem córrer, vull dir, en PDF aquest treball, perquè estava molt bé, perquè a partir d'una recerca d'arxiu entre l'arxiu de Reus i l'arxiu d'Ulldemolins, on s'havia conservat molta informació sobre les pràctiques i amb altra documentació, vull dir, quines eren les defenses contra les epidèmies, bàsicament aïllament, vull dir, i bueno, una mica d'això. Val, ho fem córrer i bueno, veiem que la cosa va d'èxit, llavors això ho podíem publicar, evidentment la Montserrat ho va revisar, i vam fer un llibre, que va ser, que ha estat un absolut best-seller. Va durar quan va durar, vull dir, els van vendre tots de cop, però realment bueno, va ser un llibre oportú, però vull dir que no li dic això. Val. Hem treballat molt les situacions, diguem-ne, catastròfiques o excepcionals del segle XX, en aquest cas, sobretot la Guerra Civil. A nivell de Reus hi ha un fet que marcarà molt la Guerra Civil, ja sabeu que també hi ha diversos períodes, el període revolucionari, llavors tot el transcurs de la guerra, fins a l'ocupació per part de les tropes franquistes. Reus és una ciutat que queda marcada pels bombardejos. És una ciutat molt bombardejada, després de Barcelona, potser és el nucli urbà més bombardejat. Tarragona va rebre més bombes, però potser més decantades cap a la part de Port. I això no és cap concurs, vull dir, és una desgràcia per a tothom que ho va viure. I altres poblacions com Lleida un dia van tenir més morts que moltes altres en mitja guerra. Vull dir que no es tracta ara de fer comparatives, però sí que hi va haver, entre el setembre, sobretot la tardor del 37 i el moment de l'ocupació en general 39, una sèrie continuada de bombardejos que van deixar la ciutat molt afectada i davant de la qual la defensa més efectiva va ser la construcció de refugis. Aquí el terreny es afavoreix, és un terreny que pic, pala i senalles pots fer galeries, perquè és un terreny de terra, vull dir, no troba roca, i va haver una enorme iniciativa, tant per part del Consell Municipal, que s'ho va prendre molt en sèrio i molt aviat, com després de la mateixa població que es va començar a construir petits refugis, que es van construir 150 refugis, o sigui, els 18 grans refugis municipals, i després tots els refugis que hi havia per dintre del nucli urbà i tots els que s'havien fet els masos i masats que envolta la ciutat, no? Doncs, bueno, això no només és la documentació de bombardejos i refugis, sinó de la vida quotidiana en una situació excepcional, no? Testimonis sobre els espectacles, vull dir, el cinema, vull dir, els abastiments, la canalla, que bueno, la canalla que quan t'ho explica també venia al sol, vull dir, vam treballar molt aquests temes.
I en els últims 3 anys hem començat a parlar de la postguerra. També perquè els informants que van viure els bombardejos cada vegada tenim menys, si és que en tenim alguna àrea, no? I per tant vam començar a treballar postguerra, vam començar a treballar, vull dir, repressió política, pors, exilis, presó, alimentació, restriccions, temes morals, festes i resistències, no? Resultat de tot això va ser una col·laboració amb el Museu Salvador Vilaseca, del qual han de sortir una exposició que encara durarà fins a més o menys del 2024, que es diu Després de la Guerra, la vida quotidiana sota el franquisme. Vull dir, és una exposició que parla un cop més d'un tema que segur que altra gent ha treballat i treballarà, però que posa molt èmfasis en aquesta idea de vida quotidiana, que és, per tant, una mica una exposició, diguem-ne, fins a punt etnogràfica, no? Etnogràfica d'aquest moment. L'exposició ha funcionat molt bé, i sobre, al voltant d'aquesta exposició, hem muntat activitats, per exemple, tot el tema dels carnavals amagats. Els carnavals d'aquestes llocs va ser una experiència que vam fer aquí al local, vam fer una petita exposició, i vam recollir una quantitat de fotos, no? Interessant, no? Perquè la gent es feia la foto, no? Llavors reculls aquests testimonis de que sí que hi havia un carnaval que no es podia veure al carrer, però existia. En la part de les resistències, hem treballat fins als anys 60, perquè jo vaig agafar sobretot la primera etapa del franquisme, però des dels anys 50 cap als 60, hi ha tota una acció de resistència cultural, de resistència de país realment important. També lligada a tots els moviments socials que començaven a emergir, que començaven a arribar. En aquest sentit, aquí sí que hem tingut un informant excepcional, que és el Lluís Afons Masdeu, el pare de la Montsant, que és una persona que va començar a treballar, a fer activisme cultural vinculat al món sardanista. Quan ell tenia 19 anys va agafar un programa de ràdio, a Ràdio Tarragona, en aquell moment treballava a Tarragona, en el qual doncs, parlava de sardanes, de plecs, posava músiques. I, evidentment, el programa havia de ser en castellà, però doncs, a partir de la lectura de poemes i de textos doncs, hi havia un tant per cent de català important que era una manera de fer evident la presència del català. Després del servei militar, el Isidre va anar a treballar a Barcelona i a Barcelona entra en contacte amb tot un món, que seria el món de l'orfeó català, que girava al tant de l'orfeó català, amb la gent que en aquell moment doncs, començava a engrescar projectes del Max Caner, el Bastardes, la gent de llibreries històriques, tot el moviment. Però ell se n'entorna a la Selva i a la Selva... Això en 60, camp, en 60, això. Finals dels 50. Finals dels 50. Finals dels 50. A la Selva engresca uns aplecs que no només eren trobar-se per ballar sardanes, com ho eren, evidentment, sinó que tenien al seu voltant activitats culturals, actuacions d'orfó, també hi va haver els castellers i un component reivindicatiu de país potentíssim. Un component de país, a més amb complicitat, amb fets, s'expliquen moltes anècdotes. Una de les que pot ser representativa, no ho sé, és quan els fets del Palau van succeir dies abans que es fes l'apagui de la Selva, d'aquell any, i l'Isid explica que el va trucar un dels bastardes, que eren dos germans, i era, escolta, no vinguis perquè necessitem que la plec funcioni, perquè potser algú passarà així, a refugiar-se o a sortir discretament. Bueno, doncs aquesta complicitat amb el duc de Barceloní, també, vull dir, i però amb molta participació de gent d'aquestes comarques, estem parlant de milers de persones concentrades a la plec, arriba un punt culminant l'any 64, en el qual
el règim celebrava els 25 anys de paz, de l'any 64, no? I la Selva va optar per fer un monument. Un monument que no era... Bueno, que, record, que tenia components de Record a la Cerdana, però que bàsicament era Joan XXIII. Joan XXIII, perquè en aquell moment representava una mica els sectors d'església més clarament enfrontats al règim, la idea, i la idea és que el monument l'inaugurés la banda Montserrat, l'Escarrer, amb el qual, vull dir, tenia molt bona relació. Total, que al final el bisbe, l'arzobispo de Tarragona, el Benjamín de Riba i Castro, va matar la presència de la banda Montserrat i va anar a ell, i era el moment que va començar a fer el discurs, una mà anònima, que ara ja no ho és, i això, doncs, va tallar el fil de l'equip de veus i es va quedar parlant per ell perquè ningú ho va escoltar. I a més van anar a buscar el Raimon, que havia actuat a la tarda i començés a cantar, total, van boicotejar absolutament el cardenal. I ara, continuant amb la història personal de l'Isidre, l'any 65 ell s'ha quedat sense feina a la Selva, perquè realment no es troba també amb una repressió personal a nivell de feina, i s'engresca un projecte que té diferents punts del país, que és la creació de llibreries, establiments, amb les quals tota aquesta cultura catalana que comencen a normalitzar-se, bàsicament a través d'editorials com 62 o de música com a Dixa, trobi un lloc de... trobi un aparador, perquè clar, una cosa és que s'editi llibres en català i l'altra és que hi hagi un aparador. I n'és la llibreria Gaudí, de la qual el Mestre Fons n'és el primer treballador i únic. Llavors s'engresca la llibreria, que costa d'avui això de tirar endavant, tant que l'any 71, vull dir, al final se l'acaba quedant ell, vull dir, assumint deutes i tal, i a partir del 71 ja no és només el treballador, sinó que és el propietari. Clar, la història de la llibreria és la història d'un establiment que ven llibres, que és punt de trobada de l'antifranquisme reusenc, que pateix registres, vull dir, bastant sovint, a veure si aquell llibre que està retirat encara hi és, o a veure què hi ha, que pateix vigilància, perquè vull dir, hem recollit testimonis, no només de vigilància de la gent, doncs, que més d'una vegada es trobaven en què sortien de la llibreria i un secret els hi preguntava què hi havia a dintre, hem recollit testimonis d'aquestos i registres que encara han documentats, perquè fins i tot tenim una anècdota que genera un document d'arxiu realment interessant, que és que a començaments dels 70 hi ha una caiguda de tota una cel·la del suc. En aquell moment l'Isidre està a Bucaria a casa de la seva sogra a Tarragona, la policia va buscar a Tarragona, el porta a la llibreria i a les tantes de la matinada fan un registre a la llibreria, no? I quan s'acaba el registre, que no troben res, el Sereno, en aquell moment el Sereno tenia més autoritat, diu que no fan un informe. I la policia va dir, uau, no hem trobat res, no, perdona, han de fer l'informe, perquè ha de quedar clar que no hem trobat res, perquè després de deixar i tal. Total, que la policia, no sé el que deia, altra cosa, que agafa un foli, escriure un informe a mà, signat pel Sereno, com a testimoni, per l'Isidre i tal, i aquest informe l'hem conservat i en aquests moments es pot consultar a l'arxiu, no? Vull dir, si vols és una anècdota, però vull dir que explica també tota la dinàmica. Llavors, la llibreria va ser la impulsa de la festa de Sant Jordi de la plaça del Mercadal. Nosaltres, com a Carrutxa, enguany hem documentat i hem d'alguna manera posat en valor la feina d'un senyor que a finals dels 50, començaments dels 60, venia llibres en català per les cases i que va ser el primer que va muntar una parada de llibres en català per Sant Jordi de la plaça del Mercadal, que va durar entre el 60 i el 65. I llavors, des de la llibreria s'impulsa la festa, finalment s'aconsegueix que s'hagi un d'altres llibreries i la festa de Sant Jordi, que és... El museu, caramelles i reflexió sobre la tradició i la cultura popular. En un moment donat, vull dir, jo entro a treballar a l'Ajuntament a partir d'aquesta idea de dinamització cultural per la regidoria de cultura,
Què passa? Que amb la creació de l'Institut Municipal d'Acció Cultural i una mica la mateixa evolució de la regidoria, aquell àmbit de treball es transforma. Però vaig estar col·laborant amb temes de dinamització de barris. En aquest moment és l'arxiu, durant aquests anys, i Miguel Saquiel, que, com us dic, és membre fundador de l'entitat i amic de tota la vida i que treballem junts, però no tenia ningú de personal. I llavors ens vam inventar tota una sèrie d'activitats de difusió i vam posar l'arxiu així com un dels referents de recerca històrica. I finalment, després, doncs, la senyora les va jubilar i vam fer cap al... Ja vaig quedar-me al museu, que ja tenia relació. Penseu que, per exemple, quan es redescobreix el refugi de la Patacada, o sigui, amb unes obres es baixa, doncs hi va haver molta militància professional de la Serial i meva, de que no s'havia d'ensenyar. I es va fer les escales per les quals ara és accessible, quan es va construir l'edifici al costat, que va desaparèixer una entrada i un memorial de poca, però no estava, es va quedar així, no, anant fent visites, anant fent això. A vegades, fins i tot, amb coses que han sortit molt bé i que són molt positives, tenen un punt de reivindicació interna que també has d'anar a fer alguna cosa, però bueno, bé. I aquests últims anys també estic, jo personalment, vull dir, hi ha exposicions que he coordinat, amb les quals m'he implicat molt, que sí que reflecteixen una mica no un tancament, perquè no, mai cap tema queda tancat, però és una certa combinació de processos. Per exemple, a partir d'una proposta de col·laboració amb l'Etnològic de Barcelona, que després ja sabeu que també ha canviat, va sortir una exposició que es deia Pirotècnia de Festa, que ens va servir per fer treball de camp per tots els països catalans i parlar del paper de la pirotècnia i tot això. L'exposició La Festa sota el Foc, també en aquest mateix àmbit, a veure, molts dels vestits de diables havien acabat en un magatzem d'un grup de teatre, a part dels que hi havia per les cases i això, i al final van acabar tots fent... Va ser una donació al museu en aquest motiu. El 2017 es fa La Festa sota el Foc, que és una exposició sobre el nostre model de ball de diables, que van, realment, vull dir, ha estat una exposició de dir, bueno, finalment l'hem feta, no? I ara, després de la guerra, doncs potser a nivell de la història també, per tant, vull dir. Quan va començar Caramella? Caramella, doncs... Faran 25 anys. Farà, sí. Arriba el número 50. Però pensa que amb això... 50, bueno, sí. Amb això d'haver estat una mica pioners, pensant que amb Caramella, com el Carlos i amb Caramella, organitzem una trobada de cançó improvisada, llavors la paraula glosa encara no la fem servir massa, aquí a Reus, que va funcionar magníficament, i després hem anat fent coses. Vull dir, llavors tenen-nos compte que a vegades també el paper de l'entitat és engrescar dinàmiques. I que, a veure, en l'època aquesta que us explicava de la revitalització, de la recuperació de la Festa Major, nosaltres no volíem, bueno, no haguéssim pogut i hauria sigut un fracàs si haguéssim intentat quedar-nos amb el paquet. Nosaltres, vull dir, engrescàvem coses i l'èxit és que aquestes coses totes tenen vida pròpia. Vull dir, algú, de tant en tant, no, i en aquest sentit gent, vull dir, molta gent, vull dir, no, ja que se n'recorda com van començar les coses, no? És que això va... La campanya de l'Àliga, el 96, és claríssima. Vull dir, hi havia una colla de gent que volien ballar a l'Àliga, és dels elements ja més tardans que es recupera, i nosaltres, que teníem que l'Àliga era un dels grans elements de la ciutat, que havia desaparegut de la manera més tonta, perquè després del 1714 havia patit la conseqüència de la identificació de la bèstia amb la causa del Carles d'Àustria. Vull dir, és un fet que es pot comprovar documentalment, vull dir, estava guardat a l'Ajuntament i li foten gabinetades, vull dir, els botifons, vull dir, és tan ridícul com vulgueu, perquè l'àrea, vull dir, estava documentada molts anys abans i no tenia res a veure amb el símbol de la causa d'Àustria, però, bueno, s'identifica això. Llavors, quan
les festes de la Pau del 1625, bueno, la Pau Europea entre els Borbons i la Gasa, doncs torna a sortir aquella festa major, però jo crec que no se la creuen massa i acaba arraconada, i per tant portàvem 200 anys pràcticament sense alga, no? 96. I quan es planteja això, bueno, es planteja que s'ha d'encarregar una peça que ha de tenir qualitat, s'ha treballat el tema de les músiques, que tampoc és qüestió de que de la segona manera, i sobretot s'ha de fer arribar aquesta informació a la gent. Jo he dit moltes vegades que l'àguila de Reus va ser tradicional l'endemà que va sortir. Vull dir, és a dir, s'havia fet tota una campanya de difusió explicant això, i vam tenir la sort que hi va haver un establiment comercial, una òptica, que ens va pagar un llibre, vull dir, que es regalava, i que vam poder explicar després. Hi ha una versió ampliada d'aquesta informació que la vam editar nosaltres, però vam poder, doncs, en aquell moment, un diari local ens publicava un anunci de pàgina que anàvem posant la gent que anava col·laborant. O sigui, hi va haver una col·laboració ciutadana brutal, vull dir, molt bé. I gràcies a això, vull dir, es va poder, i llavors va passar a ser un element, diguéssim, del seguici municipal, que quan el vam, diguéssim, donar a la ciutat, tenia balladors, que són la gent del CRAC, del Col·lectiu Rosent d'Activitats Culturals, però tenia un protocol, però un protocol molt senzill, que era, sabia el que havia de fer. Vull dir, i el que havia de fer era, ja que ens trobàvem un element, vull dir, amb aquesta funció més protocolària, ballar en uns moments donats, a la sortida de l'Ajuntament, a la sortida de Sant Pere, pel Corpus, al lloc on hi era, i tal, vull dir, o sigui, es va treballar d'una manera integral, no? I jo penso que va funcionar, bueno, enormement bé, i té la seva anècdota. Havíem llegit, sabíem, que les àguiles són de les bèsties festives que més havien aconseguit mantenir les seves entrades a dintre de les esglésies en el moment de les prohibicions. Llavors, en aquell moment, a Misericòrdia, hi havia de rector, un rector absolutament obert a la idea, i ah, sí, entreu i balleu. I llavors, vull dir, l'àguila va començar a entrar. Ah, jo m'ho passo pipa quan amb el ball solemne de l'àguila de Misericòrdia sento molt que diu, oh, és que això és tan antic. És de l'any 96. I vam crear una tradició, bueno, allò que a vegades diem, no? Que les tradicions s'inventen, es construeixen, es creen, doncs sí, perfectament. I un cop més és la suma d'una recerca, una difusió, etcètera, etcètera. La tradició és la percepció que una comunitat o un grup social té sobre un seguit de fets als quals atorga un determinat valor. Per tant, sí, és una construcció social, no hi ha res inamovible, per tant, segur que és canviant perquè canvia el grup social. Vull dir, és a dir, ara quan dius, no, això m'ho enviaràs per correu tradicional, vol dir que estarà escrit, que no és electrònic, vull dir, cada la terrissa tradicional és allò, vull dir, que és el que han d'anar a buscar aigua a la font, i avui si necessites anar a buscar aigua en quina font que és bona, agafes una garrafa de plàstic. Per tant, és evident que la tradició està en constant evolució, i és aquesta idea, per un costat de percepció, que en un moment donat, vull dir, una comunitat té sobre uns fets, que es basen evidentment en la història o que es basen en allò que d'alguna manera identifica, i sí que hi ha continuïtats, però són continuïtats en constant evolució. Per tant, molts d'aquests debats són bastant, bueno, per entretenir-se. La popular, vull dir, no es crea, bueno, es crea, es destrueix i es transforma. Vull dir que la cultura popular no s'acabarà. La cultura popular canviaran formes de vida, canviaran, vull dir, pràctiques, hi haurà pràctiques que continuaran, vull dir, arrelades a un tipus d'història, hi haurà de nova creació, i no sempre, vull dir, a mi aquesta idea de que el món s'acaba perquè he vist un nen
vull dir, demanant caramels pel Halloween, doncs no, no massa. Entre altres coses, perquè el Halloween té un punt a favor, que és molt tradicional, que és disfressar-se i sortir de la normalitat, i això encanta. Perquè ara comprendràs entre, entre cantar la cançó a la castanyera al pati de l'escola o sortir disfressat de vampir, vull dir, pel teu compte i d'això, per tant, vull dir, jo penso que és que hem de veure que moltes vegades hi ha coses que funcionen perquè responen a pautes que són tan milenàries com vulgui, no? Vull dir, passa que adquireixen aquesta d'això, vull dir, i a partir d'aquí veure, no, penso que al final del segle XX ens vam inventar el correfoc. Hi ha coses que ens estem inventant ara que continuaran funcionant, i quan me diuen, no, és que veus, el tradicional és... No, perdona, el tradicional és el correfoc. El tradicional és jugar amb el foc, eh? Idea original, Josep Albà, Toni Serés. Coordinació, Josep Albà, Rosa Maria Canela, Toni Serés. Realització, Cromàtic Produccions. Generalitat de Catalunya, Departament de Cultura.